Bones, família! Avui, des de Cuina dels Americanos, us portem la recepta, l'única que ha perdurat fins avui en dia. Avui en dia encara es fa aquesta recepta. Són uns calamars farcits amb mandonguilles. Penseu que no hi ha festa major, ni d'estiu, ni d'hivern. No hi ha Nadals sense uns bons calamars amb mandonguilles. Som-hi! Per fer aquests calamars farcits amb mandonguilles necessitem uns bons calamars, una mica de carn picada barrejada, un ou, una mica de llorer, pinyons, panses, bastanta ceba, un tomàquet, una mica de vi ranci, all i julivert, una mica de fumet i per fer la picada necessitem un parell de llesques de pa, una mica d'ametlles i una mica de xocolata. Primer pas important, picar la ceba. És dels primers perquè triga bastant i s'ha de sofregir bastant bé, s'ha de caramel·litzar. Aquest plat uneix molt famílies, perquè és molt maco, perquè quan vas als Nadals i entres a casa, és curiós el que tenen les cuines, no? Que quan entres a la cuina, quan entres en una casa, a Nadal tothom va a la cuina, perquè saps que sempre hi trobaràs algú. Primer pas important, hem de fer el sofregit de ceba. El sofregit de ceba, amb la ceba picadeta, també la podeu passar per l'1, 2, 3, no cal que la piqueu o ratllar. S'ha de fer suau, lentament. Us anirà demanant oli. Hi ha una anècdota de la meva àvia, que jo sempre era molt curós amb l'oli, i jo li traia oli, i ella venia per darrere i afegia oli. Són plats de cassola i voldrà oli, no hi ha problema. Anem tirant, que la ceba veureu que anirà demanant, anem sofregint a poc a poc, a poc a poc. Ara us explicaré un pas que es feia antigament, que feia la meva àvia quan no existien les mànigues per farcir, que és marcar els calamars. Ella marcava els calamars abans per farcir-los millor. Deia que així obrien la boca i a l'hora de farcir amb una cullera era més fàcil. Un cop tinguem els calamars farcits, passarem les potes i les ales un moment per la paella i els hi tirem una mica de vi ranci, els aflambejarem amb una mica de vi ranci i els apartarem per picar-los i anar a fer les mandonguilles. Ara anem a fer el farcit, que anirà dintre els calamars i ens servirà per fer les mandonguilles. Una mica de carn barrejada, un ou per mig quilo de carn, important. S'ha de pastar bé, s'ha de pastar bé, sense por. La carn de les potes i les ales dels calamars. I important, el suc que hem guardat, una miqueta de suc. Això ens donarà una mandonguilla molt aromàtica. Una mica de pinyó, la meitat de la recepta de pinyó i una mica d'all i julivert. Pasteu-ho bé. Si ho pasteu bé, no hi haurà cap problema. Els que sou fanàtics del pa ratllat o del biscuit, cuidado. Sempre en podeu tirar una mica, però no us passeu perquè si no fareu una mandonguilla molt panarra. I panarra no té que ser una mandonguilla meloseta, tova i agradable i gustosa, però no panarra. Vinga. Un cop tenim pastada la massa, rectifiquem de sal i pebre. La meitat en fem mandonguilles, les enfarinem i les fregem. Una mandonguilla que sigui maca, agradable, que no sigui molt gran. I després, amb la resta anem a farcir els calamars. Ara ja anem a farcir calamars. Si la meva àvia hagués tingut una manga, jo crec que hagués sigut tan feliç. Farcim calamars ben bé fins a 3/4, no els farciu fins a dalt de tot. I amb un escuradents el punxem 2 cops per tancar-lo i ja està, ja el tenim. Ara anem a fer la picada amb una mica de pa torrat, ametlles, all i julivert i el tret característic dels indians, que era el xocolata. Una mica de picada per quan ja tinguem tot el guisadillo fet, anar-lo a rematar. Ara que ja ho tenim tot, ja sabeu per què va tota la família a fer els calamars farcits, Anem a rematar la feina. Una mica d'all i julivert, que fregeixi un moment. Tirem els pinyons, una mica de pinyó que ens ha sobrat. Una mica de pansa. Afegirem les mandonguilles, els calamars i ho mullarem tot amb una mica de fumet. Una mica de fumet té que coure una miqueta, però penseu que el calamar es cou de seguida, Amb un quart d'hora fent xup-xup n'hi ha més que de sobres. No es tapa molt el calamar, justet a mig nivell. Sempre esteu a punt d'afegir una miqueta més de fumet. I al final hi tirem la picada. Ja per rematar el plat, tirarem una mica de picada, que es desfaci. Aquests són plats d'aquests que d'un dia per l'altre encara són més bons. Si tenen una mica de repòs, són una meravella. Després de 5 minuts amb la picada ja ho tenim. Penseu que aquest és un plat que aquí ens l'estimem molt.
realment perquè ha passat d'àvies i de generacions en generacions. I si haguéssim anat tirant enrere, segurament arribaríem als americanos. Salut, família.